Hola, sóc la Farners Espejo i aquest és un blog de com aconsegueixo la targeta sanitària europea, concretament com la renovo. Doncs forma part d'aquesta experiència d'Erasmus, que si el fas a la Unió Europea, sol·licitar amb temps la targeta sanitària, que no et passi com a mi, que no vaig posar remei abans. El meu cas, que ara ho veureu, vale? Era una tonteria, no em deixava com acabar-la de sol·licitar perquè tot el rato em denegava la sol·licitud. Fa uns anys enrere jo la vaig aconseguir completament perfecta, però a partir del que la vaig començar a sol·licitar no em deixava. I pràcticament aquest blog que la vaig gravar la setmana del meu aniversari, és a dir, la setmana del 5 de febrer, que va ser quan la vaig aconseguir. I al cap de 7 dies ja marxava d'Erasmus. Ha sigut com tot molt així que dius... Era com que jo ho anava provant, perquè jo tenia fe que era un problema del sistema informàtic i que en algun moment em diria que sí. Spoiler, no va ser així. I per això, gràcies a tot plegat, ha sortit aquest vídeo. Espero que el gaudiu i ja ens veiem al final. Tinc l'habitació feta un desastre, suposo que això és el que comporta. Ara girant amunt i avall la meva motxilla, que està sent la meva casa ara mateix. I ara tinc moltes coses a col·locar al seu lloc, així, i prefereixo deixar-les fetes ara abans d'anar a dormir que no pas haver-les de fer demà, perquè demà és un dia interessant. He decidit fer aquest vlog, no sé com anirà i vull que quedi gravat, perquè són coses que passen que et podrien passar fent un Erasmus. No és que ho hagi deixat pel final, no és que no m'hagués adonat que havia de demanar targeta sanitària europea, perquè de fet fa molt de temps que conec l'existència d'aquesta targeta. La vaig sol·licitar quan vaig anar-me a Irlanda el 2019. Què passa? Que es va caducar, òbviament, i l'havia de renovar, però no tenia la necessitat. Si heu intentat demanar cita, si heu intentat fer algun tipus de gestió a l'administració del país, sabreu que és bastant complicat, que és aquesta sensació de que et passes hores fent un tràmit que molts cops no va enlloc perquè no te l'acaben deixant fer, o sigui, t'enganxes en algun punt del tràmit que t'impedeix continuar i no l'acabes fent, o si l'acabes fent, trigues moltíssim en fer-lo, saps? Què és el que m'ha passat a mi? Vale, tampoc no la vaig sol·licitar a l'abril de l'any passat quan em van dir que tenia plaça a Florència. La vaig començar a sol·licitar aquest curs. En teoria és molt fàcil, si no l'has demanat mai, la demanes i ja està. I no hi ha cap problema. En el meu cas ha estat és que la volia renovar, en teoria no m'havien de posar cap pega, però a mi no me la deixen renovar-me-la. I és una cosa que no entenc perquè tampoc no et donen una explicació. O sigui, el meu mail és... Em posen això d'aquí. Y es quedan tan panchos. Básicamente lo que digo es que, de acuerdo con la información disponible en nuestras bases de datos, no es posible tramitar su petición. El titular del derecho puede contactar con el centro de atención telefónica, llamando o acudir al centro de atención e información de la seguridad social. Para ello podrá pedir cita previa a través de esta sede electrónica o a través de los teléfonos. Pues així, cada cop que la intentava sol·licitar, cada cop que em surt això, intento demanar cita prèvia. Després de trucar tal, perquè per saber en plan què he de fer, quins eren els meus passos, però al final truques, no? Que sol·licités cita prèvia, d'alguna manera, que m'ho vaig muntar, que sense certificat i tal pots demanar una cita prèvia. I llavors pots aportar uns documents que ja tinc impresos i tot, per sort. Llavors he consultat la web i he vist en casos d'urgències sí que pots acudir sense cita prèvia en algun lloc. I aniré, intentaré sort, Farners del futur que estàs editant això, sabràs si has pogut entrar o no has pogut entrar, si té una resolució o no, què tal? I aviam si m'ho poden solucionar després de tant de temps, que se'm podria haver acudit abans, òbviament. I sóc conscient que se'm podria haver acudit abans. Però per coses de la vida no se m'ha acudit abans. I ara, el passat està. Jaume Sort, sisplau. Gràcies. Hola, no m'han deixat entrar. Ara estic aquí a una cafeteria mentre avanço feina i trobo la manera de tramitar tot el que ve a ser la documentació per sol·licitar la targeta sanitària. M'han dit que es pot fer online, ho vaig intentar. Jo ja havia mirat, però bueno, hi ha un bri d'esperança. I si no, miraré de veure si em poden donar hora. He trobat una cita per demà mateix, quina manera de començar el meu aniversari, però bé, 9:45 a Sabadell, a lo millor podria anar-hi. Som-hi! Vale, senyores i senyors, actualització, tinc per fi la targeta sanitària europea, per fi. Ha estat bastant estrany tot, no saben ben bé perquè no me la podia agafar, perquè sí que tenia com el dret a tenir la targeta,
perquè ho han estat mirant i que raro, o sigui, he portat uns papers i m'han dit que no calien aquells papers, que en teoria la podia haver de sol·licitar sense cap mena de problema, sense cap requisit de papers ni res. Total, que per sort m'ha tocat una molt bona persona i ha pogut tirar tot endavant, s'ha estat estona intentant esbrinar què era el que no em permetia tenir-la, però finalment m'ho ha solucionat i ja la tinc, que això em porta a pensar com, em direu boja, o potser no, però m'he trobat amb persones que són com àngels. A la ITV, vale, resumidament, hi ha com 3 fases. En una fase et miren tot el que són llums, et revisen una mica el cinturó, tal, com coses més del cotxe, saps? Que no fa el cotxe, sinó que ja té el cotxe, saps? Després les emissions de gasos, no sé què, vale, després hi ha una segona fase on et miren la frenada i una tercera fase on et miren les rodes, el desviament de la roda, que no hi hagi cap desviació de conducció i tal. D'acord, doncs a mi em van revisar el llum i van veure que estava malament, que estava una miqueta més cap a dalt del que hauria d'estar, i llavors doncs em van dir que era una falta greu i per tant no em posaven l'enganxina. Després a la segona fase, tota la segona fase impecable, o sigui, no va haver cap problema, i la tercera tampoc no tenia cap problema, o sigui, molt bé. I a la tercera fase em va tocar un senyor simpàtic, però d'aquests típics que al principi penses, aquest me la fotrà, aquest anirà a veure el petit detall per no voler posar-me l'enganxina, no sé què, però perquè és la teva primera impressió. Després el mires més bé o tal i com comences a parlar i veus com fa les coses, que es notava que tenia vocació per la seva feina. Clar, ells tenen la teva fitxa tècnica tot el rato de quina fase ha passat, quina no, què li falta i què no en el teu cotxe. I segurament el que vaig suposar al final és que ell va veure que havia passat la segona impecable i bàsicament el que tenia aquest cotxe per haver de tornar a passar la ITV era que el llum estava una mica desviat. Llavors, el que va fer, de cop i volta, el veig perquè jo ja anava mentalitzada que no tindria l'etiqueta. Veig que desapareix un moment i quan arriba amb un tornavís i una llanterna i es posa a arreglar-me-lo del llum, cosa que en 3 minuts ho va acabar. O sigui, va ser descarregolar un cargol, em va posar el llum bé, va anar cap a la seva tauleta que tenia allà les enganxines i tal, i va venir amb l'enganxina i me la va posar. Llavors és com, o sigui, determina tant les persones que et trobes que tenen el poder de l'administració d'aquest tipus, saps? Llavors, doncs, no sé, que en general hauria de ser tothom així, no? Però no passa. I ja sabem que no passa. Llavors em sento superafortunada. I ara me'n vaig cap a casa, que ja he deixat el meu nòvio a la seva facultat i he de recollir moltes coses. I fins aquí el vídeo d'avui, espero que us hagi agradat. Estic gravant, de fet, ja a l'habitació de Florència. El meu consell és aquest, vull que us quedi clar, que si feu l'Erasmus per la Unió Europea, sol·liciteu la targeta sanitària europea. Amb això ja tindreu coberta com l'assegurança. També és cert que si tu tens una mútua privada, doncs consultar, perquè potser també et cobreixen alguna cosa de sanitat fora del país, no està de més preguntar, però amb la targeta sanitària europea és suficient quan et mous per aquest territori. Perdoneu per la meva veu perquè tinc aquí com un moc, no em trobo malament, però sí que tinc la veu feta caldo. És supercuriós perquè ja em va passar quan vaig començar la universitat, o sigui, el meu primer dia d'universitat de primer de carrera, vaig començar afònica. És una perquè són moments on socialitzes més i parlar és important, tenir veu és important i no pots parlar. O quan obres la boca sembla que t'hagis fumat 4 cartons de cigarros, saps? I tampoc no és plan. Vale que no s'ha de pensar què pensarà l'altra gent, però si ho penses inconscientment, deuen pensar aquí què li passa a aquesta, saps? Estic a punt d'estar fònica. O sigui, ja em callo. Espero que hàgiu passat una bona estona amb aquest vídeo i ens veiem ben aviat en el pròxim, el qual ja tinc gravat, he d'acabar-lo d'editar i us puc avançar que és el vlog del primer dia. Adeu, gràcies! Thank you.